Ara se t'adonarà. I la Cinta com ho porta? Ho porta quan no sé com ho porta. Papa, sisplau! Sisplau, què? És igual. Igual. Igual hauríem de pensar en el llibre que va més enllà. La Cinta està molt ficada en el seu paper. Potser massa. L'Evangeli, el conseller podria sospitar. Però no ho crec. És fantàstica. Això del vestit per donar a l'exposició li ha sortit en 15 segons. Instintiu. És la millor. La manera com ha sortit el gilipolles aquest ha estat perfecta. I vosaltres? Vosaltres també heu estat molt bé, fills meus. Ja no us puc ensenyar res. Sabeu més que jo. No digui això, papa. Vostè dins una professió és tot un punt de referència. Un clàssic. Clàssic, antic, això és el que soc, una peça de museu. Sols un tenim de la Cinta, que és un artista. Recordeu aquell paio de Lloret l'any passat? Hòstia, sí. Al mes i mig, la Cinta tenia firma de tots els seus comptes. Unes pastilletes i a dormir. I quan es va despertar? És que no em tenia ni per davant. No recordes, Cinta, d'aquell paio de Lloret l'any passat? Oh, i tant, santa innocència. És que històries com aquesta no es troben dues vegades. Em va donar firma de tot. Mireu, em vaig jurar que si em trobava un altre com aquest, em retirava. Doncs mira, l'hem ben trobat. I no, ara no us enfadeu amb el que us vaig a dir, perquè és que ho he pensat molt i estic ben decidida. Després el conseller ho deixo. Per què? Què passa? Què passa? Què passa? Què collons vols que passi? Que s'independitza, home, que passa de nosaltres, ja ho veieu. Que no m'independitzo, que vull ser una persona normal. Vosaltres sou una família, és diferent. Però Cinta, tu ets com si fossis de la família, Ja ho home. sé que em tracteu com si en fos, però no ho soc. Però que no veus que ho portes a la sang, com nosaltres, això. Mira, fes el que vulguis, però no et permeto que destrossis aquesta història. És que jo no destrosso res. Mira, ho acabem. Ens separem. Vosaltres feu la vostra i jo faig la meva. Home, mira, si ho vol deixar, tampoc li podem obligar. No em cau d'entendre. Ah, és que vull ser una persona normal. Tan difícil és d'acceptar. Doncs va, vinga, va. Aneu-vos-en que no m'agrada que estigueu aquí. Va. Vicenta! Hòstia! És que ni vull anar sense tu. Ara, si sé que m'has de rebre amb aquesta possibilitat, marxo i torno a entrar. Ja va fer això. Més tard de la broma, vostè. Mira, és que anava amb el taxi i he dit, ni vull anar sense el meu Vicent. I li he dit al taxista, tornem cap a casa. Cap a casa, amb tu i el Mariano, de Nadal. I vostè sap què vull dir. Fins avui només s'havia pensat en mi mateix, però ara en tinc que tu. Ai, clar, que fes Vicenta, ja sé que és molt similar, Vicenta. Ho he de demanar, Què? Vicenta, et vols passar amb mi? Au, va, aixeca't, que t'embrutaràs els pantalons. Vicenta, I és que no me'n sé ben dir que no ho hagi signat els propers. A més, això del conveni de separació no vol dir res, perquè per al divorci encara haurem d'esperar uns mesos. això vol dir que sí. Ai, és que m'agafes molt de sobte. T'he fet una poesia. Una poesia. Sí, quan veníem al taxi. L'amor va trucar-me a la porta i jo vaig obrir de seguida. L'amor va entrar a casa meva, serà per tota la vida. L'amor té un nom que es diu Vicenta, un nom que quan no hi soc em crida. Quan l'amor a una casa es presenta, no és pas una cosa escrita. Què? Què? De casar! Ai, és que no sé. Tinc l'atreviment de demanar la mà de la seva filla en matrimoni.
feliç. Tot el que tinc és seu. Sí. Gràcies. Ja el mac estarà ben nosaltres. Mira, porto una caçadora molt maca. És que avui l'estrena. Això és molt modern. És que no és així, modern. Estàs contenta? Ai, no volis pas saber. Oh, tant, vull saber. Doncs estic l'hòstia de contenta. És que ha anat tot tan de pressa que no he tingut temps de comprar l'anell. Sí, quan no pateixis. El teu pare té raó. Una petició de mà sense anell és una estafa. Sí. L'anirem a comprar demà. Vol venir mi demà a buscar l'anell? Sí, clar, sí. Anem tots dos a triar l'anell. Estic tan content. Per què no ho anem a celebrar? Anem a celebrar 2, 3. Sí, va, vinga, canvia la roba i marxem. No vull que et sacrifiquis per nosaltres. Au, va, vés cap a les curses. No, el sacrifici és separat de nosaltres. Vaig a canviar... No, està bé, anem a sopar fora. Però tu queda't així amb el trajos, que estàs tan guapo. Au, vés engegant el cotxe, Però t'he d'ajudar a treure el teu pare. Sí, però quan estigui pur ja t'avisaré. Tu, engega el cotxe. Però ja l'engegaré quan arribem. Així s'escalda el motor. Sap greu de tabalar el teu pare. I si ens quedem a casa i fem un superet íntim amb pa amb tomàquet i unes copetes de carn. Està bé, Renza. Enlloc com a casa, ara sí que vaig quedar. No. És que no saps taco amb les bronquis, Què t'has d'estroncar? Mira, si taques millor. Oi, el meu porquet. I pues va, anem a fer el superet. No, que faria sola. Tu, sempre. I no et moguis gens, No et moguis fins que jo t'ho digui. Si no m'enfadaré. Em compraré una caçadora com la seva, Maria. Massa temps que m'has d'informar. No s'amoïnia. No s'amoïnia. Jo la faré feliç, sempre. No, jo no soc com el Manol. Com hi pot haver gent tan dolenta? No sé si és sol. Que tinc una sorpresa. Ole, m'agrada molt la sorpresa. Sí, Doncs, tanca els ulls i no et moguis gens, No et moguis fins que jo t'ho digui. I sobretot no obris els ulls, No els obre, no, ben tancat, així. No obris els ulls, No els obre, no. Els estàs obrint. No. Va, no els obris, no els obris. És que no puc més, els obre. Cara, i la meva sorpresa. Entens? Va, torna a tancar els ulls. I no els obris fins que jo t'ho digui, si no hi haurà sorpresa. Estic tan nerviós preparant la sorpresa. Sento sorolls, obriré els ulls, Si els obres et fot una hòstia. No. És que l'has pagat per aquí, la meva sorpresa. No, que no. Sí, ja tinc. Deixa'm estar, no siguis criatura i no obris els ulls, No els obres, no, és que m'agraden tant les teves Que m'estàs fent pessigollar. Tu també t'agraden les pessigolles. No obris els ulls. Ai, Vicent, era una broma, dona. Sorpresa! La Iolanda, que no te'n recordes? Digueu-me jo, li ha confiança. Però, És que ella és la sorpresa. quan ha vingut? Ha vingut per sorpresa. No ho entenc. És que és una mica complicat. Ui, sí, molt complicat. I no volem avorrir. No. Però d'on ha sortit? Ho he d'explicar? Sí, sisplau. Sí. Ah. Bé, doncs tot va començar quan fa uns dies la Vicenta va venir a casa teu per vendre't uns protectors de la cuina. Ella en aquell moment no sabia que tu havies trucat amb una agència de prostitució, que era justament... Que trojamos! A veure, el que la Iolanda vol dir és que si tot ha anat com ha anat, ha sigut en part gràcies a ella, doncs hem pensat que t'agradaria que vingués. A sopar! A sopar! Sí, va insistir tant! Però com us heu trobat? Bueno, trobar-se amb el sentit que se li dona literalment la paraula trobar, no és ben bé això. No, ni molt menys. No, perquè quan un troba una cosa, és perquè la busca. I en aquest cas s'ha produït una estranya coincidència que... Jo fa 3 setmanes vaig trucar amb ella per veure què tal li anaven les coses. Això, em va trucar i des de llavors ens hem fet amigues. Però no m'ho havies dit. Oh, perquè era una sorpresa! Però estàs molt canviada, Iolanda. Sí? Sí. Ai, deu ser la roba. És el dia lliure avui. Però no ho entenc. Si havíem d'anar a l'exposició,
Com és que l'has convidat a sopar? És que... Ja li pots dir, ja. Què? Que et volia fer venir abans i així fer un resum tots quatre junts. El que passa és que jo m'he adelantat. Abans no era així, però ara he canviat per la feina. Sempre arribava tard. Mira, un parell de vegades que vaig arribar a casa del client, un quart d'hora tard, ell ja havia acabat. Escolta, que no cal que t'expliquis tant, eh? Que l'Isidre no és tonto. Ai, perdona, t'he ofès. Sí. Ai, que tonta que sóc que t'he ofès. Vaig estar tota la nit pensant en el mateix. Mira, saps què? Me'n vaig. Sí, allò que te vaig. Si es fa de sentir malament, que se'n vagi. Sempre em passa el mateix. Des de petita còmul la boca i la carn. Calla d'una vegada i ja està. Que no m'has ofès, de veritat, se m'ha agradat molt que vinguessis a sopar. Tu queda't a sopar, perquè si te'n vas jo sí que m'ho faré. Està bé que es quedi. Home, anem a preparar-lo. Us ajudo. No, tu ets la convidada. No m'has ajudat prou. Tu queda't amb el papa, que ja us coneixeu. Esclar, vosaltres dos ja... Ai, sí. Ara fa no sé què. Mira, doncs, no et faci no sé què, perquè és que el papa t'aprecia molt. Oi que sí, papa? Au, anem a preparar el sopar. Quin preu. Us farem un sopar, que us llepareu els dits. La Vicenta és tan bona cuinera, d'ençà que ella fa el menjar que no em trobo tan malament de la llar. L'estimo tant. Ai, Vicenta. Una pobra prostituta com jo veu dues persones que s'estimen tant, és que em posaria a plorar. Tampoc cal que exagerem, Té raó, perquè soc tan feliç que els altres ho noten. I com que ho detecten, doncs llavors brillo amb llum pròpia, i brillo amb llum pròpia, i se m'omple de joia tot el cos, i es clava tots els poros del pell. Soc poeta gràcies a tu, per favor. Va, vinga, anem a fer pa amb tomàquet. I aquest arrebat aconseguit, jo, reina d'Anglaterra. Mariano! Gràcies per aquesta feina. Ja va! Vinga, és que no puc més! És que li has dit a les 5. Cap a les 5. És que ja són les 5. Ja ho sé. És que tinc por. No pateixis, ho tinc tot controlat. I els papers estan bé. Sí, Manel Samar va dir que no patíssim, que està tot correcte. I els diners, qui són tots? Perquè aquest és dels sols I compte. esclar, som tu creus que hores d'ara li diners te fa 2 o 3.000 euros, en aquest? Sí, esclar. Que els puc veure? No! És que no he vist mai tants diners junts. Els diners no tenen cap importància. I el papa, que els pot veure? El papa li faria molta il·lusió. No hi prou! Home, seu, finalment que nerviós. I si m'he robat? I si ens mata? Ell sabia que nosaltres el volíem matar, L'únic que ell vol són els quartos, entès? Mira, millor que me'n vagi. Si el veu es posarà molt nerviosa. I tu no saps de què és capaç quan es posa nerviosa. Ai, ets tu que estàs nerviós. Va, seu. El que no entenc és com tu pots estar tan tranquil. Perquè en una negociació com aquesta cal mantenir la calma. Ai, i el papa? I se li fa alguna cosa al papa? Deixa d'imaginar les hostes. Sí, esclar, tu no t'ha pagat mai, Tu no saps de què és capaç. L'únic que vol, home, no. Són els calés, vindrà, firmarà, se'ls endurà i tot s'haurà acabat. Millor que la mare. Ai, no, deixa-la estar. Mira, és que tinc por que no agafi un atac, perquè el papa té tantes ganes com nosaltres de que tot això s'acabi, Tots ens tenim ganes. És que tu ho veus molt clar, però jo no. Veure una fi. Digues no, digues quiet. No, que no puc estar quieta. A veure què faig. Digues quiet, sisplau. Ja sé què hem de fer. Què? Pregar. Prega. Sí, treu això. Hem de pregar perquè tot vagi bé. Hem d'estar ben units. Va, donem-nos. Dóna'm el papa. Déu misericordiós, gràcies per haver-nos donat al papa i a mi l'oportunitat de començar una nova vida. Però ara ens has de tornar a ajudar perquè tot acabi bé. Que en Manolo agafi els diners i surti per sempre de les nostres vides. I ajuda'ns a formar una família on només hi hagi cabuda per l'amor, el respecte
i la felicitat. Oh, que és maco, això. Gràcies. Que puc dir jo una cosa, també, sisplau? Déu nostre Senyor! Gràcies! Gràcies per haver-me enviat aquest àngel que ha fet de la meva vida És igual, no em surt la paraula. ja es veu que no pateixis. Que ha fet de la meva vida que ha fet de la meva vida un somnífer realitat. Original. I dona'm forces pel que he de fer. Bé. Ui! Vicent, sobretot passi el que passi, molta calma. Isidre? Sí, sóc Què? Ja hi tornem a ser pel pont de la porta? Va, que no quiero preparar. no, passi. Senta. Hola. Mariano! No hi ha res més bonic que les trobades familiars. Assassí, potent o viciós. Intueix un cert ambient de rebuig. Comencem! Tu manes, Isidre. Signa! I et podràs endur els 4. Deixa'm veure els calés. No! Primer hauràs de signar. No oferiu res per veure. No, sí! Cinta, ho has d'entendre. 300.000 euros són molts calés. Vale. Ara què? Puc veure els calés? A la maleta! Oh. Què és això? Però Isidre! Em vindries a buscar més. L'única manera que tenim que ens deixis en pau és treure't del mig per sempre. Isidre, vigila que les carrega el diable. Isidre, que t'has tornat boig. Ens separem del cadàver. Total, ningú investigarà una mort d'un delinqüent com aquest. Ho tinc tot pensat. Isidre, baixa la pistola, que tu i jo sempre hem negociat, va. Isidre, que no en sortirà bé. No hi ha res a parlar. Jo estimo la Vicenta i ni tu ni ningú s'hi ficarà pel mig. Que no sortirà bé, que per fer aquestes coses se n'ha de saber. Abandonarem el cadàver al mig del carrer i tu pots fer de vídeo desconsolat. Segur que hi haurà una dotzena que deu voler fer el mateix que jo. No t'atreviràs a disparar. No! Va, tu no ho provoquis, ara. Ara sí que deixarem la tapisseria feta una merda. No deixaré que facis una bestiesa com aquesta. Va, dona'm la pistola. Que no veus que tindríem enganxat com una paparra? Dona'm la pistola, No, imbècil. No siguis criatura. No, deixa. Va, carinyo. Deixa. Dóna'm-la. Dóna'm-la, no siguis És mal. La mare no em va parir. El molt idiota s'havia de fer el valent. Valent, gilipolles! Hem de fotre el cap ara mateix, hem de desaparèixer, Merda. Mira, el pitjor d'aquesta feina és que sempre acabes tractant amb estúpids. Cretí, que ets un cretí. I tu no ho podies preveure? Com vols preveure una cosa així? I tu per què l'has provocat? Tu per què t'hi foties al mig? Mai més, Mai més no tornareu a embolicar. Embolicar. Ara hem de desembolicar. Hem de fotre el cap i no hem de deixar cap al prendre aquest poca pena. Mira, hi ha morts absurdes, però la teva és de primera categoria, torrecollons. I si passem una temporada a França. Sí, potser serà el millor, Va, truqueu a la Laura. És allà fora? Fora? Doncs vinga, tots fora. Però abans hem de netejar tot això, què? Sí. Ja ho està ple d'empremtes. Sí, no, però ja ho faig jo, Vosaltres marxeu i jo ho netejo tot i ja està. Però com vols que et deixem sola, tot que merder? És el més segur. Primer marxeu vosaltres ara mateix. Jo vinc demà. A Tolosa, fem números i ens separem. Si hi ha algun problema jo no puc venir, ja us trucaré. Va, nois, que això s'ha acabat. S'ha acabat, sí, s'ha acabat. Havíem tingut massa sort des del principi. Va, aneu forçant. I porteu-vos la cadira, La cadira, la puta merda cadira dels collons. Un mes i mig amb aquesta merda de cadira. Total, perquè aquest mamon... Vinga, tirem el cap, t'esperarem. No et deixis res. He desaparegut altres vegades,
tota la merda en un moment. Un moment. Tòquio, totxo, gros, gilipolles! Un moment. Tingut una mort absurda, gilipolles, mamons, torrabosses... Adéu, fill! Va, aneu-se'n d'una vegada. I la princesa està despertant. Has estat perfecte, amor meu. Ai, tremolava com un flam. Però, ho veus com has pogut? És que s'ho han passat tot i es creuen que són uns genis. No, quan et vaig veure el primer dia, vaig saber que amb tu hi havia fusta. Sí, com vas posar la pistola aquí, em feia una cosa aquí a la panxa, una tremolor. És com una droga. Ai, sí, ha estat genial, intens, excel·lent. Uf! Ara bé, això que ens has fet fer de resar, jo pensava que se m'escaparia al maricó. Home, s'han de guarnir les coses. El que m'ha quedat ganes és de fer-li una de grossa amb aquest amb Manel Sant. Quan no vegi ni un duro, quedarà un pam de nas. Ah, està, que es fot. Sap què és el que em fa més il·lusió? Què? Marxar d'aquest coll de xalet i deixar de veure aquest quadre tan gras. I què és de sap aquí? Au, va, anem de pressa, que ja començarem a pensar. Sí. Vés a buscar les bosses, Sí. Vés. L'avió surt d'aquí d'unes hores. Ja tenim els bitllets? Sí, jo estic a la punxada. I els diners? Els diners. Els diners, què vols dir els diners? Ja els he transferit. Tot aquest temps que he estat treballant pel país d'esclau, tots els calés que he anat arreplegant, ja els he transferit. Tots estan transferits. El que més desitjo ara... Ui, és que no ens separarem mai més, Sempre més estarem junts, sempre. Sempre junts. Ganes de ser una persona normal, d'anar a la platja, nu sota les palmeres. Vicent, és que em fa il·lusió de vegant per aquí. Què? Vicent, Isidre? tu què penses? Si vols casar amb mi... Ai, va, que tenim pressa. Va. Però Vicent... Per què? Però és que, mira, m'agradava més que no degues de genolls. Tots de genolls, fill! Genolls i en Manel. Ui, és preciosa! Encara no m'has contestat. Casar-me amb tu és el que més desitjo en aquell món. El meu destí era enamorar-me d'una estafadora professional. I el menys professional d'un estafador és enamorar-se de la víctima. He fet una poesia. Ai, monos, prou, me la dius després, Oh, una mica, ara, Bueno, un trosset i prou. Sí. L'amor va trucar-me a la porta. I jo... Coi, aquesta és la de la...